Bon dia a tothom. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui en aquesta presentació de l'informe de seguiment de la Convenció Internacional sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat de l'any 2024, elaborat pel COCARMI. Volem agrair al Departament de Drets Socials, Inclusió i a l'honorable consellera Mònica Martínez Bravo que aquest sigui un acte compartit, així com el seu suport que ha fet possible l'elaboració d'aquest informe. Un suport amb el qual volem continuar treballant al llarg d'aquest any amb un objectiu comú, el de seguir avançant en la defensa i garantia dels drets de les persones amb discapacitat a Catalunya. Aquest informe és una eina fonamental per entendre on som en matèria de drets, però sobretot, més important, per orientar cap on hem d'avançar. És el resultat d'un treball col·lectiu rigorós i compromès amb l'enfocament dels drets humans. Per iniciar aquest acte, donarem la paraula a la senyora Mercè Batlle Amorós, presidenta del COCARMI, que ens presentarà les principals conclusions d'aquest informe. Endavant, presidenta, endavant. Molt bon dia, consellera, diputats, autoritats, companys, amics tots, benvinguts a aquest acte. En primer lloc, com no és més, donar les gràcies a tots per estar aquí i per acompanyar-nos. Ens fa molta il·lusió el poder estar avui com a COCARMI i donar la benvinguda a tots els que ens acompanyeu, perquè el comptar en el suport del Departament de Drets Socials i Inclusió en la participació de l'honorable consellera és tot un bé pel COCARMI. Us agraïm el compromís i l'interès que ha fet possible que aquest acte i puguem donar suport a l'elaboració d'un informe que ara presentarem. També el que deia el secretari, l'informe de seguiment sobre els drets de les persones amb discapacitat del 2024 es va elaborar juntament amb les seves entitats federades. No sol visibilitza la situació de les persones amb discapacitat a Catalunya, sinó que aporta propostes concretes de millora i orienta cap a l'efectivitat real dels drets. És una eina que ens permet no només reconèixer els drets, sinó treballar perquè aquests siguin efectius en la vida de les persones i perquè les polítiques públiques i els recursos responguin a les necessitats reals. Aquest treball reafirma el nostre compromís de seguir treballant durant tot l'any, construint ponts de col·laboració en el moviment associatiu i les institucions, amb l'objectiu que els drets reconeguts a la Convenció es converteixen en oportunitats i autonomia per a les persones amb discapacitat. Avui us presentarem aquesta nova edició de l'informe de seguiment de la Convenció Internacional sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat, un document de referència que esperem que sigui una eina útil per a tothom, entitats, professionals, administració i societat civil. Gràcies de nou per la vostra assistència i pel vostre compromís. A continuació, us presentaré una mica les principals conclusions de l'informe. Ho farem a través d'unes diapositives que anirem comentant. En principi, una miqueteta de resum de qui és el COCARMI. És l'entitat catalana sense ànim de lucre que es va crear l'any 98 amb la finalitat de defensar els drets de les persones amb discapacitat i les seves famílies. Esdevé la plataforma unitària del moviment associatiu de la discapacitat a Catalunya. Representem i actuem a prop de més de 720.000 persones amb discapacitat a través de les federacions i entitats membres. La seva missió és dissenyar polítiques i actuacions per aconseguir la plena inclusió social de les persones amb discapacitat. És ser una plataforma comuna de debat per a les persones amb discapacitat. Representar el sector de les persones amb discapacitat de Catalunya davant dels diferents òrgans públics i governamentals
i també de les instàncies privades en relació amb la problemàtica pròpia del col·lectiu. Fixar posicions unitàries i adoptar decisions del sector referents a qualsevol matèria que afecti a les persones amb discapacitat. La nostra representació formem part del Comitè Estatal de Persones amb Discapacitat, el CERMI estatal, que aquest representa uns 3,8 milions de persones amb discapacitat i té unes 7.000 entitats afiliades d'arreu del territori espanyol. També formem part de la taula d'entitats del tercer sector social de Catalunya i de la seva junta directiva i de la plataforma d'infància de Catalunya. Actualment tenim 13 federacions afiliades, que són tot el global del món de la discapacitat dins de Catalunya, i ja passaríem a explicar una miqueteta com s'ha fet la introducció de lo que és la Convenció, aquest estudi de la Convenció. Sabeu que la Convenció es va aprovar per la ONU l'any 2006 i va ser ratificada per Espanya el 2008. A partir de llavors s'han anat fent informes periòdics, però que els ha fet el CERMI menys l'any passat que vam fer a nivell de Catalunya perquè fos més centrat en la nostra realitat. I es va fer un seguiment del 2019 al 2023. Ara el que presentem és les conclusions del 2024, però que aquest s'ha fet a través de lo que han anat recollint durant aquest any les pròpies... No em passi. Perdó, és que no em funciona el d'això. S'ha fet seguint el que han anat recollint les diferents federacions a través dels seus associats i de les seves famílies i gent que han col·laborat. Vull dir que és un recull de tot el que han anat treballant durant aquest any, s'ha anat recollint a través de les federacions. Aquí parlarem de què ha passat, recollirem les denúncies, les vulneracions dels drets, però per nosaltres, a part d'això, és molt important el saber a partir d'aquí què és el que podem fer i tot el que hem aconseguit comparativament entre l'informe anterior i aquest. És més important saber on estem perquè així podem posar medis i treballar, que no mirar el que ha passat, sinó el que hauria de passar i el que podem fer a partir d'aquí. S'han analitzat 248 denúncies i a través d'aquestes han sortit 278 propostes. Veieu que les propostes de millora són més que les denúncies, però que van lligades. S'han reflectit 94 avanços. És important ja aquest punt, no? Llavors, si mirem les principals vulneracions recollides, veurem que la primera, la que sempre ens porta més vulneracions, és l'accessibilitat. També hem de pensar que l'accessibilitat és l'eix transversal de tots els altres drets que tenim. Llavors, continua sent el que diem l'assignatura pendent. Aquí tenim barreres físiques, però comunicatives també, cognitives, que impedeixen que les persones amb discapacitats puguen exercir els seus drets en igualtat de condicions. Documents sense lectura fàcil, en absència d'intèrprets de llengua de signes, subtitulació, webs no adaptades limiten la participació i l'incompliment del Codi d'Accessibilitat. Evidencia la necessitat de la voluntat política i coordinació entre les administracions. Aquesta manca d'accessibilitat té un impacte directe entre els drets fonamentals com la justícia, l'educació, la salut i la cultura i condiciona l'exercici efectiu de tots aquests drets. Tenim aquí, hem agafat sol una frase d'una persona amb discapacitat i diu: no és que jo no vulgui participar, és que moltes vegades no puc. Quan un edifici
una web o un acte no és accessible, el missatge és clar. Aquest espai no està pensat per mi, per això no hi vaig. L'altre dret més vulnerat és l'educació, que és l'article 24. L'alumnat amb discapacitat sovint no té els suports necessaris per participar en igualtat de condicions. L'escassetat de personal especialitat, recursos insuficients i formació limitada del professorat impedeixen la creació d'entorns educatius veritablement inclusius. La manca de plans educatius individuals i activitats de lleure adaptades vulnera el dret a una educació de qualitat, mentre que a l'etapa postobligatòria la falta de suports dificulta la continuïtat educativa i l'accés al mercat laboral. Les barreres del sistema, més que les característiques de l'alumnat, són les responsables de l'exclusió i cal centrar-se en garantir recursos i suports adequats per a tothom a partir de la primera etapa de la seva vida i fins que ja deixi l'etapa escolar i de formació, però seguint la formació continuada. Aquí una família d'alumne amb discapacitat ens diu: a l'escola ens diuen que creuen en la inclusió, però sense suports reals això queda en paraules. Les famílies acabem assumint costos i esforços que no haurien de recaure en nosaltres. El tercer article que hem vist també més vulnerat és la salut. Moltes persones amb discapacitat troben dificultats per accedir a serveis sanitaris especialitzats i pateixen atencions inadequades per manca de formació dels professionals, especialment les dones amb discapacitat, amb vulneracions dels drets sexuals i reproductius. En salut mental es detecten ingressos involuntaris i sobremedicació que podrien evitar alguns suports adequats. La manera d'accessibilitat en hospitals, centres d'atenció primària i equips mèdics, així com l'absència de cobertura universal per a productes de suport essencials com audífonos o pròtesis, genera desigualtats econòmiques i socials que limiten tant la qualitat de vida com la participació social. I seguint, hi ha l'altre article que també ha estat com a quart més reclamat, és la participació en activitats culturals, de lleure i esportives. Aquesta participació continua sent un àmbit en què la manca d'accessibilitat genera exclusió sistemàtica. Instal·lacions culturals, esportives i de lleure no sempre són accessibles i les activitats sovint no disposen de les adaptacions necessàries per garantir la participació plena de les persones amb discapacitat. Moltes activitats comunitàries es desenvolupen sense intèrprets de llengua de signes, sense subtitulació, adaptacions visuals o sonores, ni mesures d'accessibilitat cognitiva, limitant així l'accessibilitat social i perpetuant un model cultural que no reflecteix la diversitat de la societat. Aleshores, si seguim amb propostes de millora, aquí tenim el més important, el compromís institucional. Necessitem un compromís ferm i la responsabilitat de les institucions públiques i privades per implementar mesures concretes i eliminar barreres garantint serveis que realment s'adaptin a les persones. Hi ha avanços i iniciatives molt bones, però manquen recursos. En accessibilitat s'ha de realitzar una inversió significativa en l'accessibilitat universal, tant la física com la sensorial i la cognitiva, en tots els àmbits: transport, urbanisme, edificis, comunicació, serveis públics. En la col·laboració s'ha de comptar de les persones amb discapacitat a través de les seves entitats. El principal impediment transversal pel gaudiment efectiu de la resta dels drets. Aquesta és l'accessibilitat. L'educació inclusiva ja ho hem explicat abans, però també necessitem aquí el reconeixement del paper de l'educació especial que pot reforçar tot el que és l'educació inclusiva. Tenim professors molt preparats
i poden ajudar a formar els nou professorat que es troba dia a dia a l'escola ordinària amb moltes dificultats per la falta de formació i de suports i d'ajuts tècnics allí. Necessitem crear itineraris adaptats i també l'etapa 0-3 contemplada i la postobligatòria és la que està més també oblidada. L'ocupació inclusiva s'ha de promoure a través de la creació de llocs de treball de qualitat amb suports individualitzats, implantar formacions específiques per a empreses i revisar el sistema de prestacions per afavorir la seva compatibilitat amb l'activitat laboral. El model d'atenció comunitària és necessari garantir-lo i s'ha d'estar centrada en la persona, proporcionant hores suficients d'assistent personal sense copagament i incrementar el parc d'habitatges protegits, amb un percentatge de reserva per a les persones amb discapacitat. Formació del personal sanitari. S'ha de millorar l'accés a la salut mitjançant la formació del personal sanitari en l'atenció a la diversitat, implementar plans d'accessibilitat universal als centres sanitaris i afavorir la integració dels serveis socials, sanitaris i educatius per a garantir una atenció integral. Evitar la sobremedicació i donar suports a la comunicació accessible. Sensibilització. S'han d'intensificar les campanyes de sensibilització adreçades a tota la societat, incrementar les accions de consciència al llarg de l'any per combatre prejudicis i estereotips, facilitar la participació en la vida cultural, recreativa i esportiva i comunicativa, han d'incloure l'accessibilitat als actes públics adaptats a tots els nivells. Informació i sistematització. Simplificar els procediments burocràtics. Oferir informació clara i accessible, incloent la figura de la finestreta única. Eliminar els copagaments en serveis essencials per assegurar un nivell de vida adequat i una protecció social efectiva. Aprovar el projecte d'actualització del Codi Civil català per adaptar els principis de capacitat jurídica universal. És necessari implementar els suports per exercir la capacitat jurídica en igualtat de condicions i tenir facilitadors judicials i accessibilitat comunicativa als jutjats. Recomanacions claus. A nivell d'accessibilitat, se necessita garantir, com hem dit, l'accessibilitat física, sensorial i cognitiva en tots els àmbits. S'han de crear mecanismes de supervisió en col·laboració amb entitats de persones amb discapacitat per assegurar el compliment de les normes. Segons l'informe, ja hem dit que és el dret més vulnerat. Cal informar en formats adaptats, sistemes auditius, subtitulació, llengua de signes, braille, lectura fàcil, pictogrames, és important. L'educació inclusiva, ja hem dit, hem d'assegurar l'educació com un dret i garantir que els drets i els estudiants amb discapacitat tinguin accés a oportunitats d'aprenentatge inclusives als serveis de suport i protocols necessaris. Hem de fomentar recursos per prevenir i gestionar l'assetjament escolar. Salut. Hem d'assegurar l'accés universal a serveis de salut accessibles, així com accelerar els processos de reconeixement del grau de discapacitat i altres ajuts. L'accés continua sent insuficient, especialment en l'àmbit de l'accessibilitat i sobretot en les zones rurals. Cal millorar la formació i la sensibilització dels professionals. Treball i ocupació. Fomentar l'ocupació inclusiva tant en el sector públic com en el privat, especialment per a les dones i també molt per a les persones en les zones rurals. Garantir els recursos, els ajustos raonables del lloc de treball. Persisteix aquesta discriminació i també hi ha molta dificultat per conciliar la feina i les prestacions i també en els processos de selecció
s'ha de tindre present la dificultat de les persones amb discapacitat. En quant a les dones i nenes amb discapacitat, s'ha de combatre la discriminació múltiple incorporant una perspectiva de gènere en totes les polítiques de discapacitat i acabar en la institucionalització dels infants. Necessitat de programes d'educació sexual i reproductiva adaptats. Les dones continuen patint aquesta discriminació. Falta detecció precoç i recursos especialitzats per als infants. Accés a la justícia. S'han de garantir els ajustos i procediments per capacitar els professionals legals en els drets de les persones amb discapacitats. Persisteixen els obstacles de falta de formació adequada per a les persones que operen en el sistema legal. Vida independent. Reconèixer legalment el dret a l'assistent personal i la desinstitucionalització. El procés és lent, per falta de recursos i també per la manca d'habitatges adaptats. Igualtat i no discriminació. S'ha de prohibir explícitament la discriminació múltiple i interseccional i reconèixer la denegació d'ajustos raonables com una forma de discriminació. Àmbits claus que perpetuen i discriminen l'educació, l'ocupació i l'accessibilitat. La implementació dels ajustos raonables és desigual i la discriminació múltiple sempre s'ha d'abordar. I ja com a conclusions diríem, malgrat les recomanacions del Comitè de la ONU, l'informe elaborat pel COCARMI posa de manifest que s'ha avançat molt, però que encara hi ha moltes vulneracions de drets de les persones que estan presents avui dia, especialment en els 4 àmbits que hem dit, d'accessibilitat, educació, ocupació i salut. Això ens porta a tindre present la necessitat urgent d'implementar noves mesures, però urgentment concretes, per assegurar el ple compliment dels drets reconeguts a la Convenció i així donar resposta a les recomanacions del Comitè sobre els drets de les persones amb discapacitat de la ONU. Les recomanacions estan dissenyades perquè l'Estat alineï les seves polítiques i pràctiques en els estàndards internacionals establerts a la Convenció. Les observacions finals són un document clau per avaluar el compromís de l'Estat en la Convenció i proporcionar una guia per a les millores necessàries. I amb això jo he fet una mica d'esquema i el que els invito és a que puguen llegir tot l'informe, que el trobaran. Aquí a continuació hi ha un codi QR on se'l poden baixar i si no a la web del COCARMI també el trobaran publicat. Moltes gràcies per la seva atenció. I ara donaria la paraula al David Bernardo, que es presentarà una taula rodona en explicacions de la vida en primera persona de diverses persones. Gràcies. Bé, moltíssimes gràcies, Mercè. I després de la teva presentació del diagnòstic i de les conclusions que ens has presentat, anem a situar-nos ara en un punt de reflexió en el futur. L'objectiu d'aquesta taula no és tornar a enumerar les mancances, les ha comentat la presidenta, sinó volem posar al damunt de la taula línies concretes de millora, constructives i compartides des d'una mirada de drets humans i amb voluntat d'incidència positiva. La taula la farem en 3 blocs. En primer lloc, les propostes adreçades a les persones amb discapacitat, les propostes adreçades a les famílies, tan importants, i als professionals del sector, també superimportants. Començarem amb la primera part, que serà les propostes de millora per a les persones amb discapacitat, centrades a les persones. En aquest cas tenim a l'Antònia Almodóvar. I la intèrpret?
Sí. Vale. També que pugi, si us plau, a l'escenari la persona que ens presentarà les propostes a les famílies, l'Ester Julonge, i també a la Ingrid de la Rosa, que ens presentarà les propostes adreçades als professionals, si ja estem aquí tots. Totes elles són representants, perteneixen al CUCARMI. Antònia, comencem? Hola, bon dia a tothom. Soc l'Antònia, Antònia Almodóvar. Soc la vicepresidenta de l'Associació de Sords de Catalunya. Ara us començaré a dir les propostes. Les propostes per millorar amb les persones amb discapacitat. Quan parlem de propostes per les persones amb discapacitat, ho hem de fer amb una idea molt clara. Els drets ja estan reconeguts, però cal fer un pas decidit perquè aquests drets es visquin de manera efectiva, quotidiana i en igualtat de condicions. Com diu l'informe del CUCARMI, un dels grans reptes continua sent passar del marc normatiu a la realitat. Per això les propostes que plantegem avui tenen un enfocament pràctic però també estructural. La primera gran proposta és consolidar l'accessibilitat universal com a pilar transversal de totes les polítiques públiques. L'accessibilitat no pot continuar sent entesa com una adaptació puntual o com una obligació tècnica. Proposem que esdevingui un criteri estructural present des del disseny inicial de qualsevol servei, espai o política pública. Això implica parlar d'accessibilitat física, però també sensorial i cognitiva. Com diu l'informe de CUCARMI, sense l'accessibilitat no hi ha exercici real de drets. Apostar per l'accessibilitat és apostar per una societat més justa, però també més eficient i inclusiva per tothom. Una segona proposta clau és impulsar de manera decisiva el dret a la vida independent i a l'autonomia personal. Aquest dret és fonamental perquè permet a les persones amb discapacitat decidir com volen viure, amb qui i on. Proposem reforçar l'assistència personal com a eina central, ampliar els suports comunitaris i garantir alternatives d'habitatge accessible, assequibles i amb suports. Com també diu l'informe del CUCARMI, la vida independent no pot continuar sent una opció limitada a determinats perfils o territoris. Ha de formar part del nucli de polítiques socials, amb una mirada de drets. Com una tercera proposta és consolidar plenament l'exercici de la capacitat jurídica amb suports. Això vol dir garantir que totes les persones puguin prendre decisions sobre la seva vida, amb els suports necessaris respectant sempre la seva voluntat i preferència. Proposem reforçar els recursos, la formació dels professionals i els mecanismes de seguiment, perquè aquest canvi de model sigui real i homogeni. En l'àmbit educatiu, també proposem avançar de manera sostinguda cap a una educació inclusiva, donant als centres dels recursos humans i materials necessaris.
reforçant els equips de suport i garantint la formació continuada del professorat. I preguntant en tot moment als nostres infants sobre què necessiten i en què es pot millorar l'escola. L'educació és una inversió a curt, mig i llarg termini en drets, cohesió social i igualtat. Pel que fa a la salut, proposem garantir una atenció sanitària accessible i centrada en la persona, incorporant ajustos raonables, accessibilitat comunicativa i protocols específics que assegurin una atenció digna de qualitat, tal com apunta en l'informe del COCARMI. Finalment, proposem reforçar els espais de participació activa de les persones amb discapacitat en l'elaboració, implementació i avaluació de les polítiques públiques. La participació no és només un dret, és una garantia de polítiques més ajustades i eficaces. Tot aquest conjunt de propostes apunta a un mateix objectiu: fer efectius els drets en la vida quotidiana de les persones. Moltíssimes gràcies, Antònia, i moltíssimes gràcies a l'Andrea, la seva guia intèrpret. En aquest cas, l'Antònia és una persona amb sordceguesa. Moltíssimes gràcies a les dues. Continuem ara amb el focus que posarem a les famílies, ho dèiem al principi, no? Que importants són i que poques coses podíem fer sense ells moltes vegades. Sí que us demanaré, noies, Esther i Ingrid, que anem una miqueta malament de temps, que correm una miqueta més, d'acord? Així que endavant, Esther. Molt bé, moltes gràcies, David. Jo aquí estic com a membre del Consell Executiu de COCARMI, però també he treballat molts anys en el sector, en l'àmbit de la paràlisi cerebral i ara en l'àmbit dels suports jurídics a Bestu Fundació. I també tinc un germà amb paràlisi cerebral que té 52 anys. Per tant, parlo des de la vivència, tant des de la banda de les famílies, però també des de la banda dels professionals. El que ens aboca a l'informe que estem avui presentant és que hi ha una realitat persistent, i és que les famílies continuem assumint un paper de sosteniment del sistema que no ens correspon. Perquè quan els suports no arriben, quan els serveis són insuficients, quan hi ha manca de coordinació o hi ha desigualtats territorials, com deia la companya, són les famílies les que absorbeixen aquest cost econòmic, emocional i vital. Això no és una situació estructural. A dia d'avui això és un patró estructural que es defineix en l'informe, que es veu, que genera i es basa en una precarietat, en una sobrecàrrega econòmica, emocional, que genera problemes de salut mental i al final en un risc d'exclusió social i econòmica. Aleshores, ens trobem que moltes persones cuidadores, la majoria dones, no tenien com a projecte vital dedicar-se a unes cures intensives i permanents a la seva vida. I de sobte no tenen ni formació específica ni una vocació professional per fer-ho i sovint es veuen obligades a abandonar trajectòries laborals qualificades, molt qualificades, i dedicar-se a una tasca de cura que moltes vegades no saben fer o no volien fer. Això no només és un cost individual de la persona, sinó que també és un cost social, perquè estem perdent talent, estem perdent capital humà, estem perdent cotitzacions, estem perdent prestacions laborals i aleshores el sistema en realitat no s'està estalviant recursos. Està traslladant el cost a una família i s'invisibilitza que hi ha una pèrdua social perquè aquesta persona amb aquests talents deixa d'aportar a la societat per dedicar-se a una tasca de cura quan hi ha professionals que la podrien fer. A banda d'això, la discapacitat no impacta només en la persona que té la discapacitat o en la persona que és la cuidadora principal, sinó que impacta en tot l'entorn. Impacta en els germans, en les parelles, en els fills i en moltes famílies es generen situacions de sobrecàrrega emocional, d'abandó d'altres situacions que es poden produir, d'una tensió sostinguda, d'una càrrega mental continuada i això genera problemes de salut mental i problemes també de salut física i de malalties de tota mena, incloses també les autoimmunes. I també hi ha un increment del risc de conflictes, de separacions, de maltractaments, d'abusos.
I tot això creiem que l'informe ho pot posar de relleu, però s'ha de treballar més i s'han de buscar les dades que ens permetrien avaluar unes polítiques públiques més adreçades a aquestes situacions i a donar-li una millor solució. També és molt important, i això ho ha presentat també la Mercè, la mirada de la interdependència. Cada cop més les dones amb discapacitat són dones, són mares, són filles que tenen pares que es fan grans i se'n fan càrrec, i no són només persones que necessiten cures, sinó que són persones que també són cuidadores. I aleshores, moltes vegades renuncien a la seva pròpia cura per cuidar els altres. I això també ens genera situacions de doble discriminació i també una feminització de la pobresa, perquè això en aquests entorns on hi ha tantes persones que necessiten cures i tan poques persones amb la disponibilitat i els recursos per cuidar, generen pobresa. I també és veritat que s'hauria de potser buscar una forma de, malgrat centrar-nos en la persona i donar els suports que les persones necessiten, potser també tenir un concepte sistèmic de que hi ha realitats en les que les famílies hi ha realitats molt complexes, on els pares són dependents, els avis són dependents, els pares tenen alguna dependència, hi ha fills amb algun problema de salut mental, i això potser s'hauria de contemplar des d'una vessant més holística i que donés una solució més global, que no potser recursos i tràmits individuals que a més també tenen el cost d'haver de fer tota aquesta tramitació i que això també genera una càrrega. La Convenció és molt clara. Els estats, l'administració pública, té la corresponsabilitat de garantir els suports necessaris perquè les persones amb discapacitat puguin viure de manera independent i participar plenament en la comunitat. Si això s'està produint i en realitat moltes vegades no hi ha hagut recursos perquè això es faci de forma professional o de forma remunerada, això està traslladant-se de manera injusta a les famílies i als entorns. I si s'està produint i s'està garantint un dret, no és en base a un dret garantit per l'administració, sinó és gràcies a un sacrifici, a un desgast emocional, físic i mental de les famílies. Per tant, el que demanem és garantir els suports adequats, no només com un tema de justícia social, sinó també com una qüestió d'eficiència, de sostenibilitat del sistema i de salut col·lectiva. No podem continuar les famílies sent un recurs invisible, permetent que el sistema aguanti. No pot dependre de la capacitat de sacrifici ni del deteriorament dels entorns familiars, sinó que necessitem que aquestes administracions públiques ens ajudin a eliminar els greuges econòmics que es produeixen, les sobrecàrregues de cures i es financin serveis professionals de suport a la persona com un dret humà efectiu que alliberi a les famílies i ens permeti gaudir del talent de totes les persones que tenim a la societat. I fins aquí. Molt bé. Molt bé, Esther. Gràcies. Moltíssimes gràcies per donar visibilitat, com has dit tu, a les famílies que moltes vegades queden invisibilitzades, queden en un segon pla, es veu més la persona amb discapacitat o en aquest cas els professionals, però sou una peça superimportant per nosaltres. Anem a l'últim bloc, en aquest cas, ho deien també, els professionals, una altra part molt important per a les persones amb discapacitat, i en aquest cas a càrrec de l'Ingrid de la Rosa. Ingrid. Doncs gràcies, David. Bé, soc l'Ingrid de la Rosa, soc directora de la Coordinadora Síndrome de Down de Catalunya, formo part, soc membre del comitè executiu del COCARMI com a suplent i una mica seguint el que ha fet l'Esther, a vegades els professionals tenim una doble vessant, ens hem dedicat tota una vida a les persones amb discapacitat i arriba un dia que també ets família. I això jo suposo que com a tots els que ens dediquem a això ens fa, no ens fa ni millors ni pitjors, però coneixem les dues bandes i també ens permet en moltes ocasions fer tant autocrítica de com fem nosaltres i també veure molts altres aspectes del sistema que al final no acaben per funcionar.
Els professionals del tercer sector hem demostrat tots aquests anys que som essencials per fer efectius els drets de les persones amb discapacitat. Tal com diu l'informe del COCARMI, sense professionals formats, reconeguts i sobretot amb condicions dignes, els drets no es materialitzen. La primera proposta que fem amb aquest informe és dignificar les condicions laborals dels professionals del tercer sector, garantint estabilitat, salaris adequats, reconeixement professional i la reducció de la precarietat. Apostar pels drets implica apostar també per les persones que els garanteixen cada dia. En segon lloc, proposem reforçar la formació contínua, i aquí jo afegiria d'aquests professionals, però aquí ja ens sortim del tercer sector i ens hem de plantejar aquesta formació continuada dels professionals de tots els àmbits, tant del tercer sector com dels àmbits educatius, socials i sanitaris que interactuen amb aquestes persones, especialment en drets humans, convenció, suports a la presa de decisions, perspectiva de gènere i interseccionalitat. Els canvis de model requereixen temps, formació i acompanyament, i sobretot de mirada. A vegades ens centrem molt a parlar de tots els recursos que necessitem, abans ho comentem, per l'educació inclusiva, per la vida independent, per tot. Hi ha recursos professionals i econòmics que són indispensables i aquesta necessitat de cuidar dels professionals que acompanyem aquestes persones, però el més important és el canvi de mirada. I el canvi perquè si no seria impossible que ens estiguéssim trobant amb uns discursos per part d'alguns col·lectius en concret envers si és adequat o no que les persones amb discapacitat vagin a l'escola inclusiva o si és adequat o no que les persones amb discapacitat puguin exercir els seus drets, i això, tal com ho recull l'informe, ens el trobem constantment. Una altra proposta clau és reduir la burocratització excessiva i confiar més en el criteri professional. Cal alliberar temps perquè els professionals puguem centrar-nos en l'acompanyament real de les persones. Emplenant formularis, i a vegades ficant-nos en temes o en unes complexitats, a vegades fins i tot per aconseguir els recursos que al final es destinen a aquestes persones, estem perdent un temps preciós que el que ells necessiten és això, un acompanyament per poder caminar sols pel món i amb la dignitat que han de tenir. També proposem impulsar el treball en xarxa i la coordinació entre sistemes, facilitant espais estables de col·laboració entre serveis socials, salut, educació i ocupació. Finalment, proposem avançar cap a models d'atenció realment centrats en la persona, entesos no com un eslògan, sinó com una pràctica que situa els desitjos, les necessitats i les decisions de les persones al centre. El rol dels professionals ha de ser, sobretot, el d'acompanyar, escoltar i facilitar suports, des d'un enfocament basat en els drets humans i el respecte cap a l'autonomia personal, evitant mirades assistencialistes. Quan parlem del treball en xarxa, jo crec que és bàsic que fem un pas més. Jo crec que portem molts anys sensibilitzant a tots aquests recursos socials, sanitaris, educatius amb qui ens coordinem sobre les necessitats de les persones, sobre que són persones en igualtat de condicions. Ja no és temps de sensibilitzar, és que és simple, són éssers humans. I hi ha una convenció, però més enllà d'això, per això jo crec que és tan important la mirada. És impossible, en ocasions, treballar en xarxa quan des de l'altra banda et trobes, i a tots els nivells, podríem parlar des de serveis socials, serveis sanitaris, serveis educatius,
tots aquests actors amb qui ens coordinem a vegades, que pràcticament hem de convèncer que darrere d'aquelles dificultats constants que estan veient hi ha éssers humans amb desitjos, amb necessitats i amb idees pròpies i amb uns drets que no els hi podem negar. No cal tirar tota l'estona de la convenció, tenim una persona davant i amb una persona sense discapacitat ja ni ens plantejaríem negar-li un dret. Aquesta atenció és possible només si es donen les condicions adequades. Temps, recursos, estabilitat i reconeixement professional. Sense aquestes condicions, parlar d'atenció centrada en la persona és buit de contingut. I ja per últim, cuidar els professionals del tercer sector és garantir la sostenibilitat del sistema i l'efectivitat dels drets. Molt bé, Ingrid. Quina gran frase. Cuidar els professionals és garantir la sostenibilitat del sistema. Moltíssimes gràcies a les tres, Antònia, Esther, Ingrid i a l'Andrea, que ha fet d'intèrpret de llengua de signes. Moltíssimes gràcies. Bé, i ara, per cloure aquest acte, és un plaer donar la paraula a l'honorable consellera Mònica Martínez Bravo, que ens oferirà el tancament institucional d'aquest acte. Recordeu que un cop finalitzat aquest, la consellera i la presidenta del COCARMI atendran els mitjans de comunicació. Moltíssimes gràcies. Molt bon dia a tots i totes, diputats, diputades, presidenta, directora de serveis territorials, amics i amigues. És un honor ser avui per tancar aquesta presentació de l'informe de seguiment de la Convenció Internacional sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat a Catalunya. Vull agrair molt especialment al COCARMI i a les més de 700 entitats que en formen part l'esforç per fer més visibles els drets d'aquest col·lectiu i també per acompanyar-nos a nosaltres, a les administracions públiques, en l'objectiu de fer que aquests drets es garanteixin de manera efectiva i a tot arreu. Agraeixo també aquesta presentació perquè ens permet sintetitzar el que es troba en aquest informe i també de manera molt pragmàtica apuntar cap a les prioritats d'acció que hem d'abordar entre tots i totes, i també aquesta taula rodona tan especial, tan explicada des de primera persona, perquè també ens permet, com deia, prioritzar i visibilitzar la gran tasca que es fan des de les entitats, des de les famílies i els esforços heroics que hi ha darrere de cada persona amb discapacitat. Aquest acte també té un valor especial perquè hem volgut que sigui celebrat conjuntament entre el COCARMI com a promotors de l'informe i també el nostre Departament de Drets Socials i Inclusió com a principal interlocutor polític. I per què? Doncs perquè la defensa dels drets de les persones amb discapacitat és una tasca compartida entre el govern, les entitats, els col·lectius i al cap i a la fi tota la societat civil. Organitzar aquest acte plegats és una manera de reconèixer la feina constant que fan les entitats i d'enfortir la col·laboració que ens permet avançar cap a una societat més inclusiva. Aquest diàleg entre entitats, administracions i la resta de la societat civil és imprescindible per continuar transformant i passant de les paraules als fets i a les polítiques públiques. La Convenció Internacional no és només un text jurídic, és una guia que ens indica com avançar cap a aquesta societat més justa, inclusiva i respectuosa amb la diversitat. I l'informe avui s'ha presentat, ens indica com ho estem fent. I sí, som conscients que encara queda camí per recórrer. Persisteixen vulneracions que impedeixen la plena participació de les persones amb discapacitat en igualtat de condicions. Barreres físiques, sensorials, cognitives i digitals continuen sent presents en edificis, transports i espais culturals. I també queda per fer molt en termes d'educació inclusiva, accés a la salut i participació en activitats socials i culturals. Amb la voluntat de fer realitat el compliment efectiu de la Convenció, el passat mes d'abril del 2025 vam aprovar
El Pacte Nacional pels Drets de les Persones amb Discapacitat va ser un pacte fruit d'un consens molt ampli a la nostra societat entre administracions públiques, entitats del sector, diferents actors de l'àmbit polític, grups parlamentaris, experts, sindicats i en la participació directa de 153 persones. En les properes setmanes tindrem ja enllestit el pla d'acció que acompanya aquest pacte i que ben aviat farem públic. Ens marcarà les accions clares i concretes en diversos àmbits que coincideixen amb les recomanacions clau d'aquest informe que avui ens ha resumit el COCARMI: accessibilitat, salut, educació inclusiva i inserció laboral. És el que ens ha de permetre, per tant, que seguim avançant cap a aquest compliment efectiu de la Convenció i que cada cop a Catalunya fem passos per a aquest compliment efectiu. Però també cal dir que ja estem avançant en diversos fronts i voldria també fer algunes pinzellades on estem fent avenços i posar-hi cert èmfasi. Un dels avenços més significatius ha estat la posada en marxa del Codi d'Accessibilitat de Catalunya, vigent des de 2024, i per primera vegada disposem d'un marc integral que abasta urbanisme, edificació, transport, comunicació i tecnologia amb criteris unificats i obligacions tal com exigeix la Convenció sobre els drets de les persones amb discapacitat. Aquest any hem iniciat la seva implementació amb taules tècniques a les administracions locals i col·legis professionals. Avui, més del 55% dels municipis de Barcelona, per exemple, tenen plans municipals d'accessibilitat. El Codi també s'ha complementat amb una inversió de més de 14 milions d'euros procedents del fons Next Generation, que han permès adequar jutjats, equipaments culturals, escoles, serveis residencials i ha permès incorporar suports comunicatius com la senyalització tàctil, materials de lectura fàcil i sistemes digitals més accessibles. En mobilitat també hem avançat amb els plans directors de mobilitat que orienten les polítiques territorials, com a Barcelona, on ja està aprovat, i tenim el compromís de col·laborar amb el Departament de Territori en adaptar el 100% de la xarxa ferroviària per avançar en aquesta accessibilitat en termes de mobilitat. En matèria d'educació ha crescut aquest curs escolar la inversió del Departament d'Educació en l'escola inclusiva, que s'han donat de 32 milions d'euros addicionals, que suposa un 14% d'increment respecte al curs anterior. També som conscients que cada cop hi ha més infants i famílies que necessiten suports a l'atenció precoç i estem donant resposta expandint la xarxa dels centres de desenvolupament infantil i atenció precoç, els CDIAPs, al llarg de tot el territori. Aquests esforços busquen garantir que tots els infants a Catalunya tinguin accés a serveis especialitzats, universals, gratuïts i a una veritable educació inclusiva de qualitat. També la promoció de l'autonomia per a les persones amb discapacitat té prioritat especial en aquest full de ruta i ho fem a diversos nivells. S'està impulsant aquest 2026 la reforma del Codi Civil de Catalunya per facilitar l'exercici de la capacitat jurídica de les persones amb discapacitat. També tindrem enllestida aquest mateix mes la nova convocatòria dels ajuts PUA, la prestació d'atenció social a les persones amb discapacitat. Sabem que aquests ajuts tenen un impacte molt positiu per a les famílies i que són molt necessaris. Fa 2 anys, aproximadament, 4.000 persones s'hi van beneficiar i per això estem compromesos en rellançar aquests ajuts el més ràpid possible. I finalment incidim en la importància dels petits canvis que fan la vida dels ciutadans més fàcils. Un dels compromisos transversals del govern és la reforma de l'administració i la simplificació dels tràmits. I és per això que un dels tràmits que s'ha volgut prioritzar i agilitzar és poder obtenir el certificat de discapacitat que ja es pot descarregar per la pàgina web sense la necessitat d'assistir presencialment a unes oficines. Per tant, siguin canvis de més calat o més petits, tot això mostra que el govern té el compromís ferm d'avançar
cap a un veritable desplegament dels drets efectius de les persones amb discapacitat i seguim treballant perquè Catalunya sigui 100% accessible per a tothom. I ho fem amb una convicció profunda que la discapacitat no és una limitació, no hauria de ser una limitació, sinó una dimensió addicional de la diversitat humana i també un espai de capital humà i de reconeixement social d'unes persones que, com deia abans, sovint tenen trajectòries heroiques elles i les seves famílies. Catalunya vol ser un país que no deixi ningú enrere, una societat accessible, inclusiva i respectuosa és la millor manera d'avançar cap a una veritable societat inclusiva on absolutament ningú es quedi enrere. Moltíssimes gràcies de nou pel vostre compromís i seguim endavant. Gràcies.